amb un espai de preguntes personals per tancar una miqueta el gent. Vale? Quina edat tens? Doncs tinc 53 anys. Molt bé. Ja és... Què vas estudiar? Mira, jo vaig estudiar les gràfiques als Salesians de Sarrià, a l'Escola Professional de Salesians de Sarrià, dels quals guardo un magnífic record. I va ser una època molt intensa i molt maca, la guardo amb molta il·lusió. Sí. A què et dediques? Jo tinc una empresa que ens dedicàvem a l'equipament d'oficina i actualment soc primer tinent d'alcalde, regidor de Fira de Candelera, regidor d'obres i també regidor d'esports. Quants anys fa que vius a Molins de Rei? Doncs tota la vida, 53. Per tant, aquí sí que no he canviat, continuo al mateix lloc de sempre i orgullós de continuar la meva vida. Tens fills? Tinc dos fills, el Gerard i l'Aleix, 15 anys, i l'Aleix, 11 anys. Quina va ser la teva motivació per començar política a Molins de Rei? Doncs mira, era jo crec que al voltant del 2010, que era quan Convergència estava canviant de local i un dia vaig passar amb la dona cap a casa i a la nova seu del carrer Verdaguer vaig veure el Joan Ramon i una sèrie d'amics que estaven doncs, pintant, netejant el que havia de ser la nova seu. Li vaig dir, escolta, m'ha dit un dia parlar amb tu i veure com et puc ajudar per que siguis alcalde. I ho vaig fer perquè jo crec que Molins de Rei estava un canvi. Molins de Rei estava donar-li una sacsejada i sortir d'un govern de molts anys on hi havia hagut una majoria de gent d'Iniciativa i també d'Esquerra i per tant que donar-li una volta a aquest Molins de Rei que jo creia que es podia fer les coses millor. Quines són les teves aficions? A mi m'encanta escoltar música. La música per mi és un relaxant molt gran. La necessito com l'aigua que ve cada dia. Vull dir, qualsevol moment que tingui necessito escoltar-la, sobretot música doncs, que per mi és important, jo escolto molt de Prince, música també a vegades clàssica, alguna òpera també m'agrada molt escoltar, sobretot molt de l'antologia de Cales, que per mi és, quan em poso jo em relaxo moltíssim, dos. No busco tant de reggaeton perquè això no és el meu, o aquesta música més moderna, tot i que algun artista sí que em pot agradar, però bàsicament tiro dels històries de la meva època, que potser m'he quedat anclat en aquella època, però que per mi guardo un gran record d'anar a molts concerts i en aquest sentit doncs, és la música que continuo escoltant. Després també, des del punt de vista esportiu, he recuperat una afició 35 anys més tard, que és la d'hoquei patins. Vull dir, jo havia fet hoquei sempre a l'escola Sant Miquel i fa poc amb el Marc Rebolà i el Jaume Pinyanya, que són també veterans de l'hoquei, em deien, escolta, a veure si t'apuntes, si vens i ens dones un cop de mà als veterans. I vaig dir, va, és que jo fa 35 anys que no em poso uns patins. I he de dir que l'experiència està sent molt positiva. El primer dia que em vaig tornar a posar els patins vaig tenir que demanar l'estic perquè no m'aguantava de peu, però és curiós com al cap de 10 minuts ja és com si no ho hagués deixat mai i hagués tornat a patinar des d'ahir. I per tant va ser una cosa que m'he tornat a enganxar, que cada vegada que intento, que hi ha entrenaments que no els dimarts, doncs intento anar-hi i m'ho passo molt bé, perquè realment veus que és un esport que és molt complet, que et canses molt. Vull dir, jo no recordava que em cansés tant, però deu ser l'edat. Però en tot cas, per mi és molt complet i m'agrada moltíssim. Molt bé. I ara sí, escull un lloc de Molins de Rei. Un lloc de Molins de Rei. Mira, potser et diria un lloc del meu passat. La plaça de l'Ajuntament. La plaça de l'Ajuntament perquè... Però l'antiga, no l'actual. Aquella que hi havia al llac, al mig de la plaça, que tenia unes escales, que tenia diferents nivells, on l'entrada per anar a l'Ajuntament era precisament per davant de l'Ajuntament. D'aquell espai, jo guardo gran record d'haver-me ficat més d'una vegada dintre del petit llac que hi havia, intentant saltar d'un cantó a l'altre. És un espai que a mi em porta molts records de la meva infància. I és un espai que, bueno, que possiblement doncs, trobo a faltar, perquè ja no hi ha aquell... És que forma part d'aquell Molins de Rei d'abans, però en tot cas doncs, és un espai
que a mi a vegades m'agrada recordar amb nostàlgia. Molt bé. Ara ens ha fet una putada, perquè sí. Clar, no fent un Photoshop... No, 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 ja, però... No, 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 la resposta era... La resposta molt bé, però primer ara com fem això. Bueno, aquí hi ha algun d'aquests dibuixants que potser us pot donar... No, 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 no ens compliquem la vida, que serà impossible. Vinga, endavant. Ara Molins és un projecte transversal, és un projecte jove, és un projecte il·lusionant, és un projecte que neix sobretot de buscar la transversalitat política. Jo vinc d'una herència on realment la pertinença a un partit polític, a unes sigles d'àmbit nacional, doncs marcaven molt també la mirada política que havies de tenir i aquest tenir que anar a remolc del que deia el partit. Jo crec que una cosa és la política d'àmbit nacional i una altra cosa és la política d'àmbit local. I jo hi ha hagut coses en aquests anys que no m'han acabat de convèncer, que no m'han acabat d'agradar, i va haver un moment en què vaig decidir fer un pas al costat i començar aquest projecte amb gent de Molins de Rei que he dit, escolta, Molins de Rei necessita això, Molins de Rei necessitaria un canvi polític d'un partit que més fos municipalista, que no depengués d'un partit gran, que no depengués d'un partit que realment fos d'àmbit nacional i que centrés la seva política i la seva acció en l'àmbit local, per tant, només en Molins de Rei. Aquest és un projecte que jo crec que ha il·lusionat a moltíssima gent, que jo amb la gent que he anat parlant durant tots aquests mesos, que ja fa molts mesos d'això, doncs afortunadament la gent ho ha encaixat molt bé i aquí jo estic molt content de la feina que hem fet durant tots aquests mesos i de com ha anat evolucionant el projecte, la suma de gent que s'hi ha sumat de diferents maneres de pensar, hi ha gent de més a la dreta, hi ha gent de més a l'esquerra, hi ha gent de centre, però en tot cas, gent que sempre que hem parlat, només hem parlat de Molins, i des d'aquesta mirada, que parla de Molins i que a vegades diuen coses que gent que pots tenir pensar, que té una ideologia, però que quan parla de Molins no mira si és de dretes o d'esquerres, mira què és millor per Molins de Rei, sense dir que posar un enfoc política en aquest sentit, no? Molt bé. Jo en aquells moments ja no hi era, i per tant no puc acabar d'explicar què és el que passava. Van haver-hi doncs, desencontres evidents entre era la secció local, l'executiva local, i podem dir-ho tranquil·lament amb la meva persona i sobretot en el grup municipal, en alguns membres del grup municipal, no? I per tant aquí aquests desencontres van fer que alguns de nosaltres doncs, decidissin donar un pas al costat i aquí jo crec que és quan algú de més a dalt del partit doncs, decideix que la línia que està seguint la secció local no és l'adequada i intenta doncs, donar-li un tomb, per tant aprofitant jo crec que una assemblea que hi havia, crec que el coordinador local presenta la seva divisió i a partir d'aquí doncs, entra una nova gestora que és la que ha continuat amb el camí. Pot semblar perfectament una contradicció, però jo només vaig posar algunes normes sobre les quals s'hi havien de fer aquest pacte, que era precisament per tenir els drets electorals de concórrer a les eleccions amb la segona força de Molins de Rei, que tenien els drets electorals de PDeCAT. Jo només vaig dir una sèrie de coses. Vaig dir, jo no vull cap ingerència del partit a nivell nacional, no vull cap directiu de que haig de posar aquest o l'altre a la llista i evidentment no vull que realment em digueu quin ha de ser el programa, ni què haig de defensar. Dic, si vosaltres accepteu aquesta llibertat que jo demano, i que per tant jo accepto que vosaltres poseu o que anem dintre d'aquesta conferència del fet de que no destinguem els drets electorals, d'acord, però si hi ha alguna cosa en la que vosaltres m'intenteu influir o intenteu influir en la nostra candidatura, nosaltres doncs, anirem a les eleccions només amb Anna Molins sense cap mena de problema. Van acceptar i el que sí que van dir és, escolta'm, a partir del 28 de maig tots els drets electorals són teus i per tant podràs fer la teva sense cap mena de problema. Aquest és el camí que vam escollir i per tant estem contents i orgullosos. Jo crec que en aquell moment era important ser la segona força electoral, això dona uns drets i per tant doncs, creiem que la jugada
estava ben feta, però sempre amb aquests condicionants. Si no s'acceptaven un d'aquests condicionants, nosaltres, evidentment, no haguéssim acceptat. Creiem en la llibertat d'aquest projecte polític i només es basava en poder aprofitar doncs, uns drets que eren del Partit Demòcrata i que, tal com s'havien presentat a les eleccions del 2019, deien que si aquests drets no els aprofitava el Partit Demòcrata, passaven a Junts. Per tant, vam intentar aprofitar aquest espai. Aquest trencament també. També, i després sí que és veritat que per una resolució de la Junta Electoral doncs això s'acaba repartint al 50%, però bueno, en tot cas el pas ja estava donat i contents de com estan les coses. Doncs mira, una de les que nosaltres més volem fer-hi posar l'accent és sobretot en un pla de xoc de voreres. Per nosaltres, darrerament, ens estan arribant masses notícies de que la gent gran, sobretot, cau a les nostres voreres i es fa, doncs, té diferents incidents. És evident que aquí hem de posar remei. Vull dir, malauradament, no tenim la capacitat amb la nostra brigada municipal d'anar arreglant les voreres de la nostra vila al ritme que ens mereixerien i, per tant, nosaltres el que proposem és un pla de xoc de 700.000 euros a 3 anys vista amb una sola licitació i, per tant, cada any destinar al voltant de 200.000 euros per anar arreglant les voreres. Això tenim clar que en 3 anys ja haurem assolit aquest objectiu d'arreglar-les totes, a part d'intentar anar arreglant nous carrers que, evidentment, hem de condicionar, hem de continuar amb aquest arreglament dels nostres carrers. Però aquest pla de xoc de voreres, com nosaltres, és molt important. Un projecte que també és bàsic, solucionar sobretot la problemàtica esportiva a Molins de Rei. Nosaltres ho enfoquem en dues línies. Un, el nou pavelló esportiu que ha d'aparèixer a l'Espai Mariona. Aquest ha d'arreglar una de les reivindicacions més importants que jo com a regidor d'esports m'he trobat aquests darrers anys, i és que realment no podem garantir que les entitats de Molins de Rei, els nens i nenes que practiquen esport, doncs tinguin un entrenament de qualitat. Això és quelcom que ens preocupa, això és quelcom que hem de solucionar, i quan s'arriben aquestes dates sempre tenim reunions per les entitats per saber quina capacitat d'hores podrem donar a les entitats i sempre tenim la mateixa problemàtica. Tenim els mateixos equipaments, els equips van creixent, afortunadament, vol dir que la senyal, les coses s'estan fent bé, però no són capaços de donar resposta. I un altre equipament que també apareix a les Guardioles, poder fer aquesta pista d'atletisme tan reivindicada per la secció d'atletisme de Molins de Rei. Ho hem estat treballant juntament amb la secció i, per tant, donarem cobertura i sortida a un esport que, de llarga tradició a Molins de Rei, dividint-ho en dues fases. Un, primer de tot, el que hauria de ser la pista d'atletisme, amb els seus vestuaris, tot el que comporta l'atletisme en si, i un altre espai, l'altre parcel·la que queda al costat, d'un edifici que haurem de crear en una segona fase per tal de poder dur a terme els espais minoritaris. Aquest ha de ser l'espai on haurem de treure possiblement algun dels elements que ja estan avui en dia a l'espai Collserola per poder-los ubicar en aquest espai i donar també cobertura a altres disciplines que puguin doncs, acollir-s'hi i possiblement també valorar en aquell moment quan es fes el projecte, encara estem molt a les Barceloles, de veure si allà pot haver-hi també un centre de tecnificació o d'entrenament ja dedicat també als nostres esportistes. Aquest ha de ser un espai on l'esport ha de formar part de la nostra vila. Els nens i nenes que avui en dia la practiquen ja ho tenen introduït, però hem d'anar encara molt més enllà. Tenim un problema amb la joventut i la joventut és evident que si se'n fica i continua fent o practicant esport, possiblement l'allunyarem de segons quins altres moments que no són gaire bons. I també la tercera mesura que per nosaltres és molt important és parlar de l'aigua. És a dir, l'aigua sobretot no només de l'aigua que corre per sota del nostre subsol, aquella que haurem d'anar canviant, també les canonades que avui tenim per canonades noves, però sobretot també amb la reforma d'alguns parcs com estem fent actualment, la passa d'octubre o la passa per Pont de l'Arena, el que estem fent és ja posar sistemes de drenatge sostenible, és a dir, que l'aigua que caigui en pluja vagi directament al nostre freàtic i per tant recuperi i vagi omplint el nostre freàtic. Això és molt important i això el que nosaltres proposem és que a través d'això podem generar noves oportunitats en espais com la reforma que hem de fer a la base dels Països Catalans, nosaltres és important, poder fer ja un pou de laminació, com nosaltres li denominem, és important a l'hora que quan hi hagi aquestes avingudes torrencials que cada vegada es produeixen amb més intensitat, doncs hi hagués un espai on tota l'aigua que circula en superfície
no baixi al centre vila i per tant col·lapsi, per exemple, a la plaça del Palau i aquesta aigua quedi retinguda a la plaça dels Països Catalans. Aquest és un element important i precisament també nosaltres en aquest sentit fem o proposem la reforma de la plaça del Palau, on és evident que massa sovint ara, quan cau pluja, allò acaba sortint tot i acaba inundant els locals del costat, i per tant, aixecar tota aquella plaça tal com la tenim ara, tornar-la a reamplificar aquest sistema d'arnatge sostenible, per enviar tota l'aigua cap al subsol i ficar una gespa que, doncs, que sigui ja d'una més dura de duració, que sigui una gespa no com la que hem tingut fins ara, sinó una gespa que l'hivern doncs, es torna més aviat groguenca i que l'estiu doncs, es torna més verda. Llavors, precisament, aprofitant també l'arribada de l'aigua regenerada als aiguamolls, nosaltres el que proposem és també que aquesta aigua que arribarà també pugui arribar al municipi. És a dir, o bé col·loquem un espai allà de recàrrega d'aigua regenerada, no només per l'aiguamoll, però sobretot hauríem de fer que aquesta aigua intentés arribar també fins als nostres pous. És a dir, per l'Uxellet, aquell seria un pou, per exemple, també on poder posar una tuberia que pogués regenerar o recollir aigua regenerada per tal de que, per exemple, l'aigua que utilitzem per regar els nostres carrers o les nostres plantes, doncs la poguéssim agafar allà. Per tant, això voldria dir que la nostra aigua que utilitzem avui en dia el freàtic quedaria intacta només per l'ús de boca. Recordem que Molins de Rei s'alimenta del seu freàtic, tot i que estem connectats a la illa, però que realment utilitzem molt poca quantitat i estem connectats per si algun dia passés alguna cosa com va passar fa pocs anys amb l'etapa del Diuron, on realment allà vam tenir un problema de que vam tenir que connectar-nos a l'aigua de Teïlla. Aquest per nosaltres és un element cabdal. Per tant, hem d'aconseguir aquesta aigua regenerada que vindrà des de Sant Feliu, hem de garantir que pugui arribar també fins als nostres pous, o si més no fins al més a prop de la ciutat, més a prop de la vila, per tal de que també els serveis municipals puguin recarregar aquesta aigua, aigua regenerada i que es pugui utilitzar per la vila. Bé, aquest mandat ha estat un mandat complicat. Vam iniciar justament una setmana abans de la pandèmia, per tant els inicis van ser molt complicats. Hem centrat molt en accions, sobretot, que tinc que veure amb caire social. Recordem que Molins de Rei sempre ha estat una vila que ha posat atenció a totes les persones que més ho necessitaven. Per tant, aquí jo crec que la pandèmia ens ha servit també per anar reformulant certs aspectes amb serveis socials que han pogut ajudar a que nosaltres ens en sortíssim. Per tant, ha estat moments complicats amb l'inici, la pandèmia ens ha marcat molta part de la legislatura, però jo crec que si hi ha una cosa amb la que estic orgullós és que hem avançat sobretot amb la nova residència. O sigui, hem avançat com mai en aquests 4 anys en fer que un dels problemes que havíem tingut històricament, hem pogut encarregar el projecte executiu de la nova residència i per tant estem ja en capacitat en els propers mesos de llançar la licitació de la construcció i la gestió de la nova residència. Això per mi és fonamental, seria el tret diferencial que per mi marca aquesta legislatura, més enllà de coses que en el futur podran tenir una acceptació. I home, coses que no hem fet bé, jo diria que possiblement igual amb temes d'habitatge haguéssim pogut intentar anar un pèl més enllà. És veritat que sobretot hi ha una franja d'edat que potser no tractem del tot bé, i m'explicaré el que passa, que és una miqueta complicat d'explicar. És a dir, quan parlem de lloguer assequible, el lloguer assequible, si és a través d'HPO, ve regulat. I per tant, queda molt marcat amb una gent que ja té una capacitat econòmica. Possiblement nosaltres el que hem d'anar, i és de ser més agosarats, és utilitzar la partida de patrimoni del sòl i l'habitatge per anar a buscar al mercat lliure pisos que puguem comprar, i aquí sí, ja que no està marcat pel que seria aquest espai de l'HPO, doncs de l'habitatge protegit, marca tu el preu del lloguer assequible, sobretot per gent jove, que és la que més necessita, que no volem que marxi al nostre municipi. Aquesta és una eina, jo crec que no hem estat capaços de donar-li una volta, però que en aquesta propera legislatura crec que serà cabdal. Nosaltres apostem per intentar utilitzar aquests diners per comprar pisos i per arribar a més gent. És evident que hi ha una manca de donar compliment a totes les necessitats que tenim en temes d'habitatge, però no només també per gent jove, sinó per tot el que passa amb l'emergència social. Cada vegada hi ha més gent i aquí és veritat que hem de donar cobertures i no sabem anar al ritme que hauríem d'anar. Tot i que ho intentem, tot i que és cert que cada vegada de més, i aquí jo crec que és d'agrair a molts moniencs i monienques que posen el seu pis a la borsa d'habitatge assequible
la borsa de lloguer per poder atendre casos de necessitat i, per tant, això és un element que jo crec que s'ha de posar en valor, però jo crec que encara hem d'anar més enllà. Nosaltres el que volem fer és, en línia de, sobretot, reduir la factura econòmica de l'Ajuntament, perquè en els moments en què la llum estava a un preu elevat, vam multiplicar per dos la facturació que vam gastar en llum i, per tant, és d'obligat compliment que tinguem tota la via pública doncs, canviat aquest sistema, passar del sòlid del sodi a l'enllumenat LED i sobretot fer una cosa que hem pogut fer en el carrer Verdaguer i que crec que hem de continuar fent en tot el municipi. És a dir, no cal que tinguem la mateixa intensitat en totes les hores de la nit i de la llum. Per tant, nosaltres el que garantim o el que volem és canviar també aquesta manera d'entendre la llum enllumenat públic i que realment tu tinguis una freqüència de llum de 7 a 11 de la nit, que de 11 de la nit a la 1 de la matinada tinguis una altra freqüència i a partir de la 1 fins al 7 una altra. Per què? Això reduïm la nostra factura energètica i també contribuïm, evidentment, a reduir la petjada de carboni i sobretot la contaminació lumínica, que és molt important. Això és un dels elements que nosaltres també hem posat en valor en aquest programa. És que la capacitat de gent que transita aquelles hores pel carrer és pràcticament zero. Per tant, és evident que hem de veure quan ho fem. No és el mateix unes nits de cap de setmana que una nit d'un dilluns o un dimarts per la nit, i per tant el trànsit de gent és molt ridícul, val? Però sí que és cert que tampoc no queda al 0% la llum, és a dir, per tant va baixant del 100 al 80 al 60, per tant pràcticament queda la meitat de l'enllumenat, i això nosaltres creiem que ja estem aplicant-ho i que està anant molt bé, perquè realment és que en aquells moments pràcticament no hi ha ningú pel carrer. Per tant, això sí que és veritat que nosaltres considerem que s'ha de tractar d'una manera diferent el que és possiblement de dilluns a dijous i el cap de setmana de manera diferent i també en segons quines parts del municipi. No és el mateix la Riera Nova, per exemple, com possiblement la carretera. Val? I per tant, aquí sí que haurem d'anar valorant les diferents opcions. Doncs el que hem de garantir és que tots aquests pisos que la gent pugui posar a partir d'ara també en el mercat per poder utilitzar nosaltres, haurem de veure com estan aquests pisos, poder-los rehabilitar i poder-los posar en la borsa de lloguer. Per què? Perquè és que si no és d'aquesta manera, possiblement molta gent no tindrà la capacitat d'invertir per després posar. Però hem de buscar com realment podem dur a terme aquesta opció perquè sigui una evidència. O sigui, és evident que hi ha una problemàtica amb l'habitatge, que hi ha una problemàtica que sobretot és la que jo explicava abans amb la gent que ha de venir amb emergència, i hem de veure com aquesta gent la podem ubicar. Aquí tenim un nicho de mercat molt gran que no ho acabem de solucionar, gent que normalment es va fent gran i que necessita un habitatge, i això ho hem de solucionar. I hem de ser imaginatius a l'hora de buscar fórmules que realment puguem dur a terme que aquesta gent pugui tenir una vida digna, perquè normalment hi ha casos que es queden en el camí i hem de buscar solucions. Assequible. Jo crec que hem d'enfocar. És el que parlava abans, quan parlem de lloguer assequible dirigit a la gent jove, si ho basem en HPO, és gent que tingui ja un sou que pot estar realment doncs, amb unes xifres interessants, però que possiblement amb aquest sou no poden arribar al mercat lliure. Val? I a l'HPO els acaba solucionant el seu problema. Per tant, tenim una franja d'edat col·locant. Però i la gent que es queda entre serveis socials i a l'HPO de lloguer, que no té una franja i que tampoc arriba a serveis socials. Com situem aquesta gent? Crec que a través d'aquesta compra de pis al mercat lliure és com els podem realment ubicar. Si no, en aquesta gent no la tindrem ubicada en cap lloc, perquè són gent que té un sou que no és com per accedir a un pis d'HPO, però que tampoc entra al mercat de serveis socials. Per tant, són gent que aquesta sí que tenim un problema d'ubicació. Per tant, hem d'anar intentant com podem, a través d'aquesta compra de pisos del mercat lliure, a poder aconseguir que aquesta gent tingui una oportunitat. Mira, la partida actualment que tenim de patrimoni del sòl i l'habitatge és de 2,3 milions d'euros. Per tant, és una partida interessant. És una partida interessant que hem d'anar veient com la podem utilitzar. Crec que hauríem d'aconseguir poder tenir al voltant de 10 habitatges en aquesta legislatura, poder situar en el mercat. Al llarg dels 4 anys. I això ens hauria de permetre poder assolir doncs, certes necessitats de la nostra vida. I després també, des del punt de vista d'inversions, no et cal amb la partida d'habitatge,
poder anar solucionant aquestes necessitats que tinguin per rehabilitar aquests pisos que necessitin posar-se a la marca d'ells. Depenent de les necessitats de cadascú o de les capacitats econòmiques de cadascú, és evident que hauria d'estar entre els 400-550 euros un preu assequible per a algú que realment no té capacitat econòmica per anar al mercat lliure. És a dir, si diem que amb un sou de 1.200 euros hauries de destinar el 30% només al lloguer, és evident que hauríem d'estar al voltant d'aquests 400-450 euros. Només d'aquí hauríem d'anar aquests lloguers assequibles. Hauríem de garantir que aquest fos el sou, el preu del lloguer en aquests pisos que volem assumir. Sí. Això és un problema que hem estat fent els darrers anys, que aquest darrer any doncs, no s'ha dut a terme i que nosaltres creiem que per l'envelliment del municipi creiem que és absolutament necessari. Aquí certament hi ha una altra línia, que és la de l'àrea metropolitana, que té una visió més integral de l'habitatges, que a més enfocat no només a façanes, sinó també a el que és eficiència energètica. I aquí hi ha realment moltes ajudes, però cal entendre que aquesta realitat que planteja l'àrea metropolitana és difícilment assumible en molts dels habitatges de Molins de Rei. Per tant, sent conscients de que aquestes ajudes no estan enfocades tant per un municipi com Molins de Rei, hem d'entendre que l'Ajuntament ha d'intentar garantir que aquells comunitats de veïns que tenen la voluntat doncs, de rehabilitar les façanes i per tant d'envellir-les i per tant de crear un Molins de Rei més agradable, doncs l'Ajuntament hi col·labori. Això és un programa que ens ha funcionat molt bé els darrers anys, que jo crec que el resultat és molt bo. Tu pots mirar precisament a l'espai de la carretera i veus ara actualment façanes que són antigues però que amb aquesta rehabilitació realment han quedat molt i molt bé, per tant això encara dignifica més la nostra vila. Podem tenir un pla especial de patrimoni històric i arquitectònic, però si realment tampoc no ens dediquem a aquells edificis que són envellits, que una partida, per tant, ajudar a les comunitats de veïns i veïnes que puguin tirar endavant aquesta reforma, és evident que continuem tenint un poble envellit i un poble que realment cada vegada doncs, no serà el que volem i desitgem. I en aquest sentit, doncs, nosaltres per això volem recuperar aquesta partida de 100.000 euros, al voltant dels 100.000 euros, per tal que cada any doncs, totes les comunitats de veïns i veïnes que puguin doncs, executar aquesta voluntat de reformar la seva façana doncs, puguin comptar amb l'ajuda. Aquí hi ha diverses formes. Jo crec que hi ha alguns problemes que ens han funcionat prou bé i que hem de continuar potenciant. Sobretot és l'ajut a les empreses que contracta gent de Molins de Rei. Això ho hem de continuar potenciant. Nosaltres és bàsic que la gent de Molins de Rei que viu a Molins de Rei hi hagin empreses que les puguin contractar i per tant hem de continuar potenciant aquesta línia. També fer un bon anàlisi de quines són les mancances que tenim actualment. És a dir, pot haver-hi molta gent que possiblement doncs, no tenim focalitzat quin és el seu perfil, localitzar aquest perfil i buscar empreses que realment puguin tenir aquesta cabuda per aquestes persones. Per tant, nosaltres el que volem és una diagnosi més exhaustiva de la realitat de Molins de Rei per intentar, a la mesura possible, doncs fer que aquesta ocupació sigui plena. Aquí el Joan Albert, que va ser el que hi va explicar la proposta, jo crec que és una persona que també està actualment treballant al SOC, crec que són les persones que amb la seva vitalitat tindran aquesta capacitat de dur a terme aquestes polítiques perquè segurament ho aconseguirem. I això és un objectiu, és un repte complicat, però és un repte que jo crec que és apassionant. O sigui, intentar que el nostre municipi, pràcticament tota la seva gent, doncs, tingui feina, és quelcom que és extremadament important i aquest serà un dels cavalls de batalla d'aquests propers anys. Mira, per nosaltres és bàsic crear l'oficina de rehabilitació i eficiència energètica. Europa actualment ens està donant moltes oportunitats, ho estem veient i per tant hem d'enfocar molt la nostra política també en allò que s'està passant a Europa. Hem de crear una oficina de subvencions que ens ajudi a veure què realment estem fent o quines són les oportunitats que Europa ens dona i intentar acollir-nos-hi. Això és bàsic perquè moltes vegades hi ha subvencions que no les enfoquem bé i no les aconseguim. I aquest és un objectiu que realment amb gent que tingui la capacitat d'entendre-les bé, de gestionar bé les demandes juntament amb el servei, estem convençuts que d'Europa poden venir molts diners. Per tant, aquest és un element que per nosaltres és imprescindible, aquesta oficina, per la rehabilitació i l'eficiència energètica. Evidentment, intentar també continuar donant subvencions a tots aquells edificis que vulguin posar-se plaques fotovoltaiques i, per tant, també reduir la seva despesa energètica i la petjada en carboni.
Hi ha una altra cosa que per nosaltres també és molt important, que és que hem d'intentar també crear aliances amb les empreses de Molins de Rei per veure com podem crear l'oficina de la comunitat energètica local. Val? Per què? Si creem aquesta oficina de comunitats energètiques locals, això ens permetrà que a través de tota l'energia que es genera en els edificis públics, poder també ajudar persones que realment ho necessiten. Hi ha moltes persones que malament no poden arribar a pagar la factura energètica o que no posen la calefacció a l'hivern i, per tant, a través d'aquestes comunitats energètiques locals, nosaltres el que hem de fer és intentar garantir que aquestes persones també puguin tenir una oportunitat. Això per nosaltres és fonamental i aquest és un repte, jo crec que molt important en els propers anys. També és veritat que hem estat parlant amb, sobretot amb el món de l'empresa, amb els dos polígons industrials, com en Rivera Molí, com el polígon del Pla, i és evident que també amb la Unió de Polígons Industrials de Catalunya aquí hi ha un projecte marc en el que les cobertes de les empreses, de les naus industrials, hi ha una captació, un potencial de captació d'energia solar enorme, i per tant aquí hem de veure com a través d'aquesta col·laboració público-privada entre empresa i l'Ajuntament podem ser capaços de generar doncs, el màxim d'energia perquè aquesta gent que a Monterrey doncs, ho passa malament pugui tenir una oportunitat. Camins de l'Aigua, farem un monogràfic d'aquest espai perquè realment és un projecte que s'ha treballat el Manuel Hernández, que és un projecte molt interessant, que es basa en el projecte de les vores de Girona, que és un projecte que el que pretén és que aquest marge que es queda on s'acaba el municipi i abans de que comenci la Serra de Collserola, doncs aquest pre-parc de Collserola el que volem és dignificar-lo. Massa moments veiem que quan caminem des del Castell Xuró fins a la Riera Bonet, per exemple, per la muntanya, veiem que són espais que no estan dignificats. I aprofitant les rieres de Molins de Rei, intentar això i diem els camins de l'aigua, aprofitant, dignificar-lo el màxim possible, creant una senyalètica específica, creant espais segurs també. Molta gent va a caminar i a vegades no se sent segura. Per tant, dignificar aquests espais, crear un mosaic també agroforestal, que per nosaltres també és molt important, i intentar que en aquests espais doncs, succeeixen coses. Ja hem tingut un dels elements que en aquest mandat hem pogut aconseguir, com és Sant Pere Romaní, i a connectar també aquest element com un espai cultural, tant Sant Pere Romaní com també el Castell Xiuró, crec que pot formar part d'un espai recuperat per la ciutadania i que sigui de molt gaudi. Veiem molta gent. La pandèmia ens ha ensenyat que realment el Parc de Collserola existeix i tenim aquí al costat i que per tant molta gent camina els caps de setmana per aquests espais. Dignificar aquest entorn que són les vores de Molins de Rei o la part alta de la nostra vila, doncs és evident que pot ser un espai molt recuperat també per anar a córrer, per fer esport, per fer rutes saludables, per tant un espai que realment sigui encara més conegut per la ciutadania de Molins de Rei. Pregunta de les llicorelles, recordem que és una inversió privada i per tant hi ha una empresa, en aquest cas Goodman, que és qui defineix i acaba assolint tot aquell potencial que hi havia, ho converteix en poder fer unes naus. Per tant, aquí sí que el que s'ha fet és intentar dignificar des del punt de vista de l'urbanització al màxim tot aquell entorn. Recordem que hem guanyat aproximadament més de 100.000 metres quadrats de sòl públic i per tant aquí hem guanyat molt des del punt de vista de l'Ajuntament, hem dignificat la Riera Vallvidrera, per nosaltres és important, i per tant sí que és veritat que, tot i que portem molts mesos de sequera i evidentment tot aquell hivern i aquelles imatges que possiblement vèiem a l'inici quan se'ls presentava el projecte no s'han assolit, però això no vol dir que no hi estiguem al darrere. Per tant, aquell espai, l'ha de dignificar evidentment Goodman, que és l'empresa que es va encarregar de poder enjardinar i convertir aquell espai en un espai més naturalitzat, però és evident que en pràcticament 28 mesos de sequera doncs és complicat que allò acabi arrelant. Per tant, exigirem a l'empresa que evidentment dignifiqui aquell espai i que aquelles imatges que se'ns presentaven són les que volem veure. Vull dir, per tant, també teníem clar que allò no seria d'un dia per l'altre, hi ha un trànsit de temps en el que hauríem d'evolucionar tot el terreny, però és veritat que la imatge que tenim no és la que volem i per tant això sí que és veritat que anem tenint reunions amb Goodman per tal de que aquell espai quedi el màxim d'identificat. Però crec que en aquest mandat el que s'ha quedat ben clar és que allà on no ha actuat Goodman a l'altre tram de la Riera de Vidrera sí que l'Ajuntament ha tingut la voluntat i aquí sí que hem posat molts diners
per intentar arribar des de Can Revella fins al riu. Nosaltres el que parlàvem és que l'espai de la Gravera, que és un espai que realment, si el volem fer que l'activitat econòmica que hi ha actualment doncs cessi, hem de tenir un pla d'autoprotecció. És a dir, si aquella activitat econòmica que hi ha actualment ens demana l'expropiació del terreny, si és l'activitat que ens demana l'expropiació, actualment amb el que tenim només pot ser una zona verda, perquè és un espai d'equipaments i un espai a les claus d'equipaments i sistemes. Per tant, nosaltres el que hem demanat davant d'aquest risc del que ens demani l'expropiació és, evidentment, fer una modificació per tal d'intentar que allà pugui anar una indústria. Per què? Perquè la indústria és la que obliga a tenir un pla d'autoprotecció. Sense aquest pla d'autoprotecció, si això fos un espai verd, no podríem fer-hi res. Perquè, com que estem al costat d'una zona com és la B23, que és una zona d'alta capacitat de matèries perilloses, això ens obliga, a través del 2016, de la llei de protecció civil, de que no es pugui donar cap activitat que no tingui un pla d'autoprotecció. Per tant, en aquella zona verda que podia haver-hi, no podíem fer pràcticament res. Llavors, què passaria? Una zona verda que ens vindria amb una expropiació que estaria al voltant, segons va quantificar en el seu dia l'àrea metropolitana, dels 6 milions d'euros que hauria de pagar l'Ajuntament, després hauríem de veure quina és la inversió, que ells segur que també ens van dir que rondaria al voltant dels 10 milions d'euros, de poder convertir el que és actualment la Gravera en espai de zona verda. Nosaltres què diem? L'àrea metropolitana ja ens ha dit que això no ho pagarà, que no ho vol dur a terme, i l'Ajuntament, si ha de fer front a aquesta expropiació, la posa en una situació realment complicada. Per tant, nosaltres què diem? Intentem buscar una modificació per tal de que allà apareixin al voltant d'11.000 metres quadrats de sostre industrial, que ja veurem després i definirem quin és el sostre industrial, però que realment això ens permeti doncs, trobar bosses d'aparcament, també renaturalitzar tota aquella zona, posar-la també verda, evidentment, però sobretot que l'aparcament sigui una oportunitat, que doni continuïtat al terraplè com avui en dia doncs, queda tancat a la Riera Llirera, i això per nosaltres doncs, és d'una importància capdalt a l'hora de donar continuïtat a la ciutat. També dignificaríem la porta d'entrada a Bons de Rei per la part nord, això és important, i també una de les coses que hem de ser conscients, aquella zona d'allà canviarà absolutament els propers anys, és a dir, tal com coneixem l'entrada avui en dia a l'autopista d'interès direcció a la P7, és evident que canviarà. Aquest accés es produirà justament en lateral de la C14-13. I això voldrà dir que la capacitat de més influència de vehicles en el Verdaguer per poder anar a agafar aquesta nova rotonda que ara apareix a la Gravera per anar a la B23, doncs això significa que tot aquell entorn ha de canviar. Aquí ens apareixen, jo crec, oportunitats. Estem molt a les beceroles encara d'aquest projecte, però és evident que, també n'hem parlat aquest dematí al debat, és important ja que comencem a parlar cap on anem. Nosaltres creiem que ja no val la pena posar una indústria que sigui pesada, una indústria que sigui que té una afectació directa amb els veïns i veïnes que queden molt a prop d'aquell espai, d'una escola, d'un poliesportiu, d'un CAP, d'una clínica, d'una residència que ha d'aparèixer allà al voltant. Per tant, hem de buscar algun espai. Nosaltres sí que intentarem, en la mesura del possible, a veure si això podem enfocar més cap a un hub o una empresa tecnològica que pugui tenir cabuda en aquest espai. És la nostra aposta. En tot cas, ho intentarem en el seu moment, quan haguem de treballar i avançar en aquest projecte. Evidentment, intentarem anar a la Generalitat, a veure quines són les possibles empreses que han demanat doncs, poder-se ubicar a Catalunya per intentar que aquest espai sigui quelcom que tingui a veure amb la tecnologia. Nosaltres portem en el programa que a la plaça de la Llibertat hauran d'aparèixer al voltant de 70 pisos, 50 de venda i 20 de lloguer d'habitatge públic. La planta que apareix en l'edifici situarem dues plantes d'aparcament. Per tant, aquí el que sí que estem ja treballant és la modificació del Pla General Metropolità per donar drets urbanístics a la continuïtat de la plaça per poder també fer un aparcament soterrat. Aquesta és una aposta que ha de permetre prendre moltes decisions a futur. És a dir, tots apostem perquè ja hi hagi un gran aparcament que faci que quan la gent que ens ve de fora
de la nostra vila, doncs tingui l'oportunitat d'aparcar ja només entrar en Molins de Rei. Això ens permetrà prendre decisions després de cara a la peatonització al centre vila. És evident que tal com està avui en dia la peatonització al centre vila, ningú se li escapa que algun dia o altre s'acabarà duent a terme, però per nosaltres és molt important que hi hagi un aparcament públic. Si tenim aquest aparcament públic que dona cobertura a que la gent pugui deixar el cotxe i transitar a peu, per nosaltres és sumament important. El comerç també així ho necessita, no podem allunyar els vehicles del comerç del centre de vila i per tant aquesta és la reivindicació que hem anat treballant molt amb el comerç i que realment és necessària per Molins de Rei. Una vegada tinguem aquest aparcament podrem començar a prendre decisions, però nosaltres sempre ens hem oposat a prendre decisions abans de tenir la solució feta. Per tant, molts parlen de prioritització ja al centre vila, però això seria dolent pel teixit comercial de la vila, que és una base social importantíssima per la nostra, per el nostre municipi, i nosaltres amb aquesta decisió crec que hem d'intentar recuperar allò que Molins de Rei ha estat sempre, que és Molins de Rei centre de comerç. Molins de Rei era un referent amb el nostre entorn com a eix comercial i si tenim aquest nou aparcament el que ens permetrà és poder donar més i millors oportunitats a gent que es vingui de fora. I és evident que també dintre del que és la mobilitat, també amb la bicicleta, hem d'intentar fer que la bicicleta tingui un protagonisme més gran. Però és evident que la geografia de Molins de Rei, l'urbanisme de Molins de Rei és complicat. Però sí que ens hem afegit ja a la ciutat 30 i per tant actualment la bicicleta hauria de circular per la calçada, que és per on hauria de funcionar. En tot cas, sí que és veritat que haurem d'anar treballant com podem implantar la bicicleta a Molins de Rei. Certament hi ha un eix que vindria des de la plaça Parc Pont de la Cadena fins a la granja, on possiblement seria molt interessant i factible poder situar la bicicleta en calçada. A ningú se li escapa que el passeig del terraplè necessita una reforma integral. Són masses anys amb una problemàtica important. Malauradament ja en el seu dia el govern que hi havia va fer una cosa molt interessant, que és comprar moltes peces de les rajoles que hi havia en el terra. Malauradament han passat molts anys i ja no en tenim més i hem de començar a fer nyaps. Per tant, aquests nyaps que no ens agraden ni volem dur a terme, el que ens obligarà és a repensar de manera integral el terraplè. En el projecte que va presentar la Pepa Morán, que és l'arquitecte paisatgista que ha fet la plaça d'Octubre com la plaça del Pont de la Cadena, ja feia un croquis més o menys de com podíem dibuixar aquest eix verd que va anar des de la plaça del Pont de la Cadena fins a la granja, i per tant aquest és un objectiu que jo crec que ens hem de marcar i que és prioritari. El verd com a font de salut, no ens equivoquem, hi ha estudis europeus que diuen que la implantació de més verd en el municipi dona una millor qualitat de vida als ciutadans. Per tant, aquest ha de ser un objectiu que ens hem de marcar i amb aquesta reforma d'aquest espai doncs és evident que haurem d'intentar encabir-hi i segur que ho aconseguirem al carrer de bicicleta. Aquest és un objectiu que jo crec que ha de ser demandat, que no serà fàcil, que no serà immediat, però que en tot cas hem de començar a treballar allò. La percepció que hi ha possiblement és que la gent no veu la policia al carrer. Aquesta és la percepció real que la gent et diu. Escolta'm, jo no veig mai la policia pel meu barri. I aquesta sensació que té molta gent és la que nosaltres volem trencar, perquè certament policia n'hi ha, però no van uniformats. Però la ciutadania no té aquesta seguretat, no té aquesta sensació. Per tant, nosaltres el que volem garantir és que la gent tingui la capacitat de veure que la seva policia està al seu costat. I per tant, per nosaltres és important que la policia ho passegi per tots els barris, no només que vagin bé, la policia ha d'anar a peu caminant pels barris, això per nosaltres és importantíssim, per tant hem de canviar tant el cotxe per introduir-lo amb patrulles a peu, i per això per nosaltres és bàsic i fonamental que hem de continuar treballant amb aquesta línia. Crec que, ara em remunto a 4 anys enrere, precisament 2019 quan jo era alcalde, vam tenir en un moment determinat només 13 policies. No li vull explicar la quantitat de complicacions que teníem per poder fer front a les demandes de les jornades de laborals. Avui en dia estem tot cobert. Per tant, hem de garantir que ja que tenim una plantilla efectiva i a la sal que es mereix Molins de Rei, com realment aquesta guàrdia urbana és una guàrdia urbana de més proximitat. És una guàrdia urbana que realment la ciutadania se la sent més seva.
perquè sí que ho vull deixar de manifest, la Guàrdia Urbana crec que fa una feina molt bona, crec que la fa molt bé, però que sí que és evident que la ciutadania ha de tenir encara aquesta sensació de que la policia està al seu costat. Nosaltres el que volem fer és el Consell Municipal de la Gent Gran per donar veu, més veu, sobretot a la gent gran en el Consell Comarcal. La gent gran s'ha d'explicar i la gent gran ha de tenir una oportunitat. Un dels elements que nosaltres creiem que és important i dels quals nosaltres treballarem, hem començat el projecte de la residència i per la residència, una vegada la tinguem ubicada i la tinguem ja en funcionament, doncs què hem treballat? És que l'actual residència, l'actual llar d'avis Josep Mestres, allò ha de ser un casal d'avis municipal. Això que no tenim a Montserrat, ha de ser un espai d'identificació també de la gent gran i aquest ha de ser el lloc on la gent gran de la nostra vila tingui doncs, aquesta oportunitat per relacionar-se. Una residència que hem parlat abans, que aquesta seria també una prou important, una residència que també tindrà moltes altres coses positives, no només serà un espai per la gent gran, sinó també serà un centre de dia i un espai que sobretot jo crec que donarà una oportunitat a molta gent de Montserrat. Aquest espai està pensat perquè també tingui una cuina gran i que faci que tota la gent de la residència mengi del menjar que es faci a la cuina aquella residència. Per tant, això ens permetrà també donar àpats a gent que no té capacitat i gent gran, sobretot. Per tant, jo crec que aquesta nova residència serà una oportunitat per moltes faccions de la nostra societat. Hem de trobar un espai per la gent jove i nosaltres l'ubiquem en la bestia d'equipaments que tenim a les Guardioles. És evident, aquest bloc de pisos que han aparegut tant de l'insol, aquella pastilla que té al voltant de 900 metres quadrats d'edificabilitat, aquest ha de ser un espai per a la nostra gent jove. Necessitem un espai on realment la gent jove se'l senti seu. Per tant, això ha de ser un espai per a nosaltres d'acollida de la gent jove, on puguin tenir espais per dur a terme moltes activitats. Possiblement nosaltres ho enfoquem més cap a una sala de concerts i una sala d'espais on realment ells puguin tenir oportunitats i aquí jo crec que aquest espai serà molt important. I una de les altres mesures que per nosaltres és fonamental és també continuar donant suport a totes les nens i nens que realment després de la pandèmia i actualment ho estan passant malament, amb també aquesta ajuda al suport psicològic als infants, que per nosaltres és fonamental. I això també ho hem de fer a l'ajut també d'empreses i de Molins de Rei que també es dediquen a ajudar a la gent jove. Hi ha una problemàtica important i per tant hem de fer aquest seguiment també amb les persones que avui en dia es dediquen en aquest àmbit per tal de que realment la nostra ciutat pugi al màxim de sana possible. Aquí és on jo crec que hem d'invertir el màxim de diners. És fonamental que aquest sector de la nostra societat no es quedi enrere i que realment tingui la capacitat de tenir un futur millor. Per si del pavelló, disculpa, evidentment, quan un arriba a l'administració pública es dona compte que des de que pensa hi ha una idea, s'acaba desenvolupant, s'acaba dibuixant, s'acaba fent una licitació, es construcció i es construeix, passen una sèrie d'anys que són molts. Quan jo arribo a l'Ajuntament, quan soc regidor d'Esports, en aquesta legislatura, la primera reunió que la faig telemàtica, doncs, bueno, és una reunió tensa, precisament per allò que parlàvem de la demanda d'hores. És allà on realment intento buscar solucions. La primera opció que es va posar sobre la taula és intentar aconseguir alguna nau que realment ens pogués permetre doncs, que l'esport tingués una oportunitat. La vam buscar, però aquí teníem un condicionant important, i és que el pla d'usos dels polígons industrials no permet tenir un espai dedicat a l'esport que no doni cobertura als plans al polígon industrial. Per tant, una primera dificultat, però segon, les solucions que vaig trobar eren solucions que no ens permetien, jo crec, tenir una mirada a llarg termini. I per tant, una vegada descartat que aquesta no era una possibilitat viable, vam començar a treballar el projecte del nou pavelló. Clar, el nou pavelló s'està executant el projecte executiu, per tant, el tindrem properament, però estem precisament mirant a veure quin és el sistema de model energètic que podíem dur a terme, però realment ho tindrem acabat ara. Per tant, no és que haguem perdut el temps, l'hem aprofitat en dissenyar un projecte per tal de tenir un nou pavelló en aquests propers anys. I el projecte també del
de l'atletisme, doncs és quelcom que anàvem treballant i fins ara doncs, no he tingut el temps de poder-ho destinar. Que és per acabar així, la meva versió, val? I per tant jo explicaré la meva versió. La meva versió és que nosaltres no ens hem copiat l'eslògan d'en Laia. El meu eslògan surt d'una persona que no és de Molins, amb la que jo tinc, que es dedica al màrqueting, amb la que tinc moltíssima confiança, dic, escolta, nosaltres anem enfocats per aquí. Com ho definiríem? I em diu, deixa'm un parell de dies. I al cap de 5 minuts em truca i em diu, ja ho tinc. Fes-ho per Molins. I ahir vam fer-ho. Vostè sap, perquè ha estat públic i notori, que va haver-hi algun moment en el que Junts semblava que es sumava al meu projecte. Jo no recordo si en aquell moment nosaltres vam evidenciar quin era el nostre eslògan. No ho recordo. Però en tot cas, allò no s'ha dut a terme, nosaltres hem tingut un eslògan que ja vam deixar anar el dia de la presentació, ja el vam deixar anar, i recordo que el dia de la presentació del nostre equip hi havia diferents persones d'altres candidatures, entre elles la persona que vostè m'ha dit, i per tant, jo no sé si van parar l'orella, jo no sé si ho tenien clar, o potser, i permetin que també ho digui així, potser ha estat fruit de la casualitat. Jo no ho sé. Jo el que li puc assegurar és que nosaltres vam treure un comunicat de premsa quan ens vam presentar, i aquest partit, quan em va presentar, el 80% és igual que el meu. Vostè ho pot mirar. I precisament aquest comunicat el vam treure nosaltres. Jo no l'he acusat de res. I ho podia haver fet. Jo no l'he acusat de res. I en tot cas, tampoc ho faré. Aquest eslògan que nosaltres tenim és un eslògan que neix de nosaltres, que no neix de copiar ningú. No som així. No tenim aquesta habilitat. No ens cal copiar res. I per tant, doncs, que ells diguin el que vulguin. Has parlat amb ells? No. No. Nosaltres tenim la confiança de que ens anirà molt bé. Nosaltres el que veiem amb tots els actes que estem fent i amb les cartes que estem donant a terme, portem molts mesos treballant, és que se'ns aproxima molta gent i ens diu Molins necessitava un partit com anem. Les propostes que teniu, la manera que us heu presentat, la frescura que realment expresseu, m'enganxa. Escolta, compteu amb mi. I això jo crec que ha anat fent petjada i que hi haurà moltíssima gent que ens recolzarà. Nosaltres, en tot cas, el que sí que tenim clar és que el món és dels valents, que teníem una aposta complicada, que avui en dia la marca d'Ara Molins és una marca absolutament reconeguda, és una marca que la gent realment valora com una gent que estan fent coses diferents, o estan fent bé, gent jove, molta gent molt jove i molt preparada, que és una de les coses que també he volgut tenir en aquest projecte, que hi hagi un relleu generacional. Al final, jo porto ara actualment 8 anys a la política, d'aquí 4 anys, si acabo la legislatura, em portaré 12 anys, i per tant, jo crec que és moment en el que ja comenci a haver-hi un relleu polític. Però aquest relleu polític només es pot donar si tens gent que té la capacitat de sumar-se al projecte. I per tant, gent jove que moltes vegades costa que s'impliqui a la política, aquí tenim un cas com el que tenim ara a Molins, de gent molt jove i extremadament preparada. Aquesta és una de les dèries, i acabo, que a mi sempre m'ha preocupat. Jo sempre penso que el dia després de les eleccions aquest municipi s'ha de governar. I aquest municipi necessita gent molt preparada, perquè el que hi ha a l'Ajuntament no és una broma. Tens un pressupost de 30 milions d'euros, tens més de 300 treballadors fixes de l'Ajuntament, més totes les altres concessions. Per tant, tens un gruix, un múscul que o estàs acostumat a liderar i estàs acostumat a dirigir, o realment això pot amb tu. I per tant, des d'Ara Molins el que volem és un grup de persones, i som un grup de persones preparades per dirigir aquest municipi. Home, doncs, evidentment, amb Vox i PP. Venint d'on vinc, i evidentment no faria cap acord de govern amb aquestes persones, o amb aquestes, perdó, no persones, perquè n'hi ha una que com a persona a mi em cau molt bé, que és l'Antonio Valverde, que és una persona que jo crec que pots parlar, i per tant no tinc cap problema. Però un partit com el PP, evidentment, nosaltres no faríem mai cap aliança ni cap suport.
Per tant, jo vaig dir-ho també ahir, diguem il·lus, diguem una persona que somia en veu alta, si realment les forces polítiques que fem front a aquesta nova elecció tinguéssim la capacitat de deixar la política nacional de banda, deixar els nostres pensaments polítics i que les capacitats de cadascun de nosaltres els dediquéssim i els poséssim a favor de la ciutadania i tinguéssim un govern de 21 regidors o de 18, 19 o 20, jo crec que aquest municipi seria imparable, perquè jo nego a creure que les capacitats que tenen les altres candidatures, si les posem totes al servei de l'Ajuntament, aquest municipi seria imparable. Per què? Perquè amb un govern de 11, 12, 13 persones, això vol dir que bàsicament cada regidor ocupa al voltant de 3 regidories. En molts dels casos de gent que només té una dedicació minsa de 8 hores a la setmana a l'Ajuntament, si algú es creu que en 8 hores a la setmana un regidor pot portar de manera excel·lent una regidoria, és que no coneix el que forma el que és la política. Per tant, si tinguéssim aquesta capacitat de fer aquest govern de concentració en el bé de Molins de Rei, estic segur que debats com els que teníem enrere els tindríem solucionats, debats com els que hem tingut aquest matí ho tindríem solucionat, o abans de comerç, o de una de les coses que no ha sortit tan bé és què passa amb el mercat municipal, segur que ho tindríem solucionat. Però malauradament algú posa línies vermelles a l'avenç de Molins de Rei. Nosaltres no les posarem.